volia ser president i ho va aconseguir. Però no era un president qualsevol. Volia prèmits. Molts prèmits. Ell va tindre que fer tractes amb el crimen organitzat. Bona nit. Vinc a que me dones els diners per a l'anunci de la meua comissió. Ja t'ha dit que no vull que anunciar-me en el llibret. Ves-te'n d'ací o cridaré a la policia de Junta Local Fallera. Què has dit? Que no vols fer l'anunci del llibret? Pues faràs una fulla de color i damunt col·laboraràs a les graneres de Torrent! Quan contactes amb la màfia de les falles no saps quan t'acabarà. Estem complint les pautes marcades, però sempre poden haver complicacions. Si hi ha que sobornar algun faller, es fa. Estem complicant-nos. La policia de Junta Local Fallera està darrere de nosaltres. Tu, traïdor, de quina part estàs? De la Junta Local Fallera o de la màfia? Una història d'amor entre fallers de distintes comissions. Em vares dir que m'ajudaries a averiguar que anava a plantar la falla de l'avinguda. Has canviat molt, pareixes un criminal. Ho he fet per la falla i per la màfia de les falles. Ese és el problema, la màfia de les falles. Jo te vull, encara que tu sigues de l'avinguda i jo de Sant Roc. La màfia ho domina tot, fins el xoc. Què? Com va la partida? Anem guanyant camarres. Com? Així guanya qui diguem vosaltres i prou. El president de la falla no sabia on s'havia clavat. Què pensaves? Que anaves a guanyar? Vosaltres em diguereu que la falla ho tindria tot. Ell sabia que en la màfia no es podia actuar. Mai et fies de la màfia de les falles.